El 8è trofeu del Club Nàutic Hospitalet Vandellòs es va celebrar aquest dissabte 25 de setembre. Es tracta de la darrera competició de la temporada i va comptar amb un total de 22 embarcacions. Amb un dia ben assolellat, però amb bastant mar de fons, les captures van ser molt diverses i entre elles es van encontrar bonítols de poc tamany, bacoretes, llampugues i servioles. Ha transcurrido desde Cabo Tortosa hasta Cabo Sagrera. Ha sido 8 de la mañana hasta 9 de la tarde. Així, el tercer premi de la classificació va ser per Ramon Duran, amb 12.580 punts, el segon per Javi Pallarés, amb 12.690 punts, i el primer premi va ser per Diego Sánchez, amb 28.830 punts, qui també es va emportar el premi a la peça major amb una serviola de 3.300 grams. El secreto es mucho esfuerzo, mucho trabajo y, bueno, y pasar muchas horas en la mar. Pasar mucho para la mar y pescando. Y aprender técnica, inventarte técnicas y, bueno, l'essencial d'un pescador de profunditat. En acabar l'entrega de premis es va realitzar un sorteig de diferents utensilis de pesca entre els assistents.